Hola, Miquel Àngel, aquest és el meu vídeo d'agraïment personalitzat completament per tu. Vull donar les gràcies per haver participat en aquesta aventura, per formar part d'aquest llibre que ja saps que em fa tanta il·lusió reeditar i m'agradarà molt que el puguis rellegir, en el teu cas, amb el teu nom com a mecenes. I bé, ja saps que la festa és el proper dia 17 de desembre, al Gran Hotel Princesa Sofia al voltant de les 7 de la tarda i serà un plaer brindar amb tu. I avui llegir un poema. Diu així: Era tan alt, que arreglava els cables de telèfon enfilat en una cadira. I els dos cossos com brillaven, tot el quarto prenia lluentor. Sa corsacassa feblesa de ser més febles que una clovella de malda. Els hi varen créixer més i més ulls oberts completats pels dits, mig a les fosques com estaven. I ella li responia tan bé com podia, i ell preguntava, rus de veies, més encara, on podria destriar un gri o una pedra a l'alba amable. I heu de pensar i creure que després d'enfonsar-se dins ella, ell va trobar sa manera de tornar a surar per damunt dels llençols i escoltar-la, a sota, ben escoltada. Molts petons.